Per això creiem que és el moment de plantejar quines festes volem i cap on volem anar. No sols es tracta de passar uns dies el millor possible, sinó també de treballar les festes des d'un punt de vista de ser referència turística. Per exemple, enguany s'haurien pogut allargar les festes fins l'última setmana del mes d'agost i aprofitar així turísticament la campanya estival per a tots els comerços, bars i restaurants de la nostra ciutat. Volem demanar públicament d'obrir les festes a la participació ciutadana, a l'hora de tindre l'opció de manifestar els gustos que té la gent. Es podria fer una campanya de suggerències via Facebook, per les redes socials o creant una bústia de suggerències. Ens tindríem que plantejar-nos de fer orquestes quasi totes les nits i recuperar la verbena popular i així cobrir actes, perquè ens ho han fet traslladar, per a gent d'edats entre 25 i 50 anys. Tornar a reivindicar l'exaltació de la reina i dames en un lloc obert a tot el públic. I trobar vies per a potenciar la primera nit de festes i aconseguir molta més participació en la gran majoria d'actes, com per exemple la nit de gala del certamen. És el primer dia de festes, hi ha molta gent a migdia, poca gent per la vesprada i molt poca per la nit. Poca decoració, els carrers a mig encendre, sense cap decoració, ni tan sols una bandereta festiva, el qual denota ni pareix que siguin festes. És normal, i amb tota la raó del món, que els comerços estiguen una mica descontentos. En quant al ball de gala, el certamen tenim un ball amb poca afluència de públic, en una orquestra de menys o menys qualitat, però amb un servici que no correspon a l'etiqueta que requereix, amb molt poca il·luminació, per no dir que res. I el capítol a part és el bar de festes, que després en parlarem. Després, un tema que ens preocupa també és el recinte de la Fira dels Xiquets. Es podria buscar una ubicació més digna per a donar-li una major participació i potenciar-la un poquet més, tenint en compte la gran afluència de xiquets i pares. Actualment no és un lloc decent ubicar la fira a un descampat polsós a les afores de la ciutat